La Mancomunitat de la Ribera Alta ens presenta l'últim projecte de cooperació aprovat per la Unió Europea, un projecte que s'estendrà al llarg de 36 mesos i subvencionat en 1.200.000 euros. La presidenta de la Mancomunitat, Rosa Sebastià, ens ha explicat en què consisteix este projecte. Han aprovat recentment de la Unió Europea un projecte de cooperació valorat en 1.200.000 euros aproximadament per a 36 mesos per a portar-los endavant en Upala, que és en Costa Rica, en Brasil, en Paraná i en Àfrica, en Puerto Príncipe. Se trata de capacitar als tècnics que n'hi ha allí dels organismes públics i els polítics. A cadascuna d'aquestes àrees es posarà en marxa un projecte pilot que dona resposta a la problemàtica existent a la zona, com ara problemes d'abastiment d'aigua, mobilitat o recollida de residus. En el cas del cantó d'Upala, ens digueren que tenien un problema d'abastiment d'aigua i de depuració d'aigües residuals. No depuren les aigües residuals actualment. Aleshores, el que anem a fer allí és un projecte pilot. El grup de treball tècnic del cantó d'Upala s'encarregarà d'aquest projecte pilot d'estudi de la xarxa d'abastiment d'aigua i un xicotet estudi de diferents sistemes de depuració per a veure quin s'adapta més a les seves necessitats. Després, en l'estat de Paraná, el que anem a fer tenen un problema en els residus i en la recollida d'aquests residus i en la separació selectiva dels mateixos. El que anem a fer és instal·lar contenidors i disposar d'un sistema, d'un camió que pugui arreplegar els contenidors en diferents municipis i intentar fomentar la recollida selectiva de residus. I per últim, en Àfrica, en Santo Tomé i Príncipe, que és el soci local d'allí, el que tenen un problema, donat que el turisme s'està incrementant prou, és un problema de mobilitat. Tenen problemes de congestió de trànsit, de contaminació, i el que anem a fer és un estudi de mobilitat per a intentar que la mobilitat sigui més sostenible en aquesta localitat. L'objectiu és que a través d'aquest projecte funcionaris i entitats públiques puguen rebre la capacitació per després desenvolupar aquests mateixos projectes. On se donaran diferents classes que s'impartiran per als tècnics i se faran diferents estudis en les diferents àrees geogràfiques i després ja la segona fase serà la de realitzar els projectes pilots i després ja quan s'acabi el projecte el que se tracta és que ells ja donen continuïtat a el que s'ha fet. 36 mesos que poden dir tenen un fi teòric però no pràctic, ja que, com explica la presidenta de la Mancomunitat, Rosa Sebastià, els diferents socis del projecte posaran en marxa allò après durant el període que ha durat aquesta capacitació.